I el grup tercer de la segona divisió femenina, en aquest cas el Collarense, s'ha imposat a domicili per 4-0 al Penya Ferranca i es col·loca el líder de la taula amb un punt més que els tres immediats perseguidors. L'Sporting de Mou continua cué després de perdre per 3-0 contra el Barça B. I a Son Sardina, sisè la classificació, també ha guanyat avui de manera contundent el Sant Gabriel. Joli Bonin ha fet el primer a la mitja hora de partit. El Sant Gabriel ha empatat instantàniament i a la represa han arribat els gols de les mallorquines. Joli ha aconseguit el seu doblet personal per fer el 2-1. El 1081, Gés ha marcat el tercer per pràcticament sentenciar ja el partit. Però encara faltaria el darrer i definitiu 4-1, en aquest cas, en propi poble.